Treballarem molt com les formigues i intentarem explicar un conte, una faula. I el somni ha de parlar. Concebuda com una obra global, el singular projecte de creació artística multidisciplinar arriba a la gran pantalla. Impulsat pel celler de Can Roca, el videoartista Frank Aleu i Mediapro, en col·laboració amb l'Ajuntament, el somni s'ha presentat un any després d'haver-se celebrat a l'Art Santa Mònica, el sopar òpera gastronòmica, dividit en 12 actes per a 12 comensals, en una experiència única, amb la unió de la imatge, la matèria, la música, el sabor i l'olor. La pel·lícula realment jo crec que està molt ben trenada i es fa molt, molt atractiva, no? És molt, molt, visualment molt interessant, la música és brutal perquè tenim 7 compositors excel·lents. Sobretot amb la sensació d'haver obert un camí nou, probablement d'haver creat tendència, perquè en el món del menjar i del beure hi ha moltes coses fetes, però aquesta quedava per fer, per explorar, i l'hem explorat amb els límits. I que si aquell somni que tenim no el fem, no existirà. L'espectador no és només un simple observador. Veu i sent les emocions creades amb el menjar a través de les imatges dissenyades per Frank Aleu amb una quarantena d'artistes internacionals d'altres disciplines. La pel·lícula s'estrena el 9 de maig a les sales de cinema i en format DVD i es distribuirà simultàniament a tot el món a través de plataformes online com Amazon i iTunes. Es podrà visionar en versió original amb subtítols en 11 llengües diferents.